que vaig trobar més interessant parlar, com tu dius, del tema candent, que és l'efectivitat de la vacuna i el risc de rebrot que tenim, però és un tema que tenim un estudi en marxa que us explicaré una miqueta de resultats, però la presentació és més de què està passant ara mateix i no tant de coses que ja hem acabat, que potser com ja estan publicades doncs ja les podíeu conèixer. Però bueno, a veure què tal. A veure si es passen les diapositives. Vale. Llavors, introduiré molt breument el brot d'Mpox que vam tenir l'any 2022, què se sap de les vacunes que es van fer servir, què se sabia abans i després que aquest brot comencés, com es relaciona la possible efectivitat d'aquestes vacunes amb el risc de rebrot i llavors, per últim, l'estudi REMAIN, que és el que està en marxa per part del nostre grup. Llavors, com ja sabeu segurament, el virus del monkeypox és un virus de la família dels ortopoxvirus, és a dir, de la mateixa, el gènere dels ortopoxvirus, del mateix gènere que el virus de la verola, que és la malaltia que ja es va erradicar, o el virus de la verola bovina o el vaccinia, que són virus del mateix gènere que es van fer servir com eina per les vacunes que van aconseguir l'erradicació de la verola, que això és important pel que veurem després, que és normal que es facin servir virus que no siguin específicament els d'aquella malaltia com per generar immunitat. El que va passar el 2022, el virus del monkeypox, ja es coneixien dos soques, que en aquell moment s'anomenaven d'Àfrica Central i d'Àfrica Occidental, que ara s'anomenen la soca el Clade 1 i Clade 2, i una variant de la d'Àfrica Occidental és la que sembla que va generar tot aquest brot que es va estendre arreu del món. Més enllà de les zones on ja se sabia que hi havia aquesta malaltia endèmica, doncs es van diagnosticar casos arreu del món. Els casos que es van donar es diferenciaven una mica del que s'havia donat la presentació que presentaven a Àfrica, a les zones endèmiques, i resumint una mica el que va ser molta feina en aquell moment, sobretot es van donar en pacients que s'identificaven com a gais, bisexuals o homes que tenen sexe amb homes. La presentació era un petit raix que es donava de manera localitzada a la zona genital, perianal, perioral, que quadrava amb que aquestes persones s'haguessin contagiat per una inoculació dèrmica, no per una inhalació respiratòria, i que aquestes primeres lesions després podien arribar a fer una virèmia i un segon raig i una aparició de més lesions a zones més distals del cos. Les lesions eren la localització que representava una càrrega viral més elevada i que tenien un període de clearance viral també més llarg, que quadrava amb aquesta transmissió fos a través d'aquestes lesions i el contacte amb elles. I és important com ressaltar que un 40% dels pacients afectats eren VIH positius, que si tenien un sistema immunocompetent no presentaven diferències clíniques, però que en pacients que estiguessin en un sistema immunocompromès sí que és on es donaven més freqüentment els casos que requerien hospitalització, que podien tenir outcomes més severs, fins i tot la mort. Llavors, epidemiològicament, els casos es van iniciar al maig de l'any passat, com sabeu, i sobretot es van donar un gran nombre de casos a Europa, Nord-amèrica i Sud-amèrica. El nombre de morts, per això, no va estar com repartit proporcionalment. On hi va haver més morts va ser a Nord-amèrica, seguit a Sud-amèrica, i a Europa, en canvi, no en va presentar tants, ensenyant també que és una malaltia que ha presentat certes desigualtats en què ha passat arreu del món. A meitats d'agost, més o menys, les diferents localitzacions, tant a Europa com a Nord-amèrica i potser una mica més tard a Sud-amèrica, la corba epidemiològica es va com corbar i els casos van començar a baixar. Això va passar una mica abans o quasi en paral·lel amb el procés de vacunació. Per tant, no es queda gaire clar si el procés de vacunació fins a quin punt va ser responsable d'aquesta davallada en els casos, fins a quin punt ha contribuït en que es mantinguin així de baixos, i és de les preguntes que estan pendents de contestar. Llavors,
Com tots sabem, una de les respostes que es va fer davant d'aquest brot va ser oferir la vacunació com a eina de protecció, a part d'altres canvis i recomanacions en el comportament, etc. Llavors, quines vacunes es van fer servir? Per conèixer una mica què se sabia d'aquestes vacunes, hem de retrocedir en què va passar amb la verola. La verola, com sabeu, es va erradicar i es va erradicar a través d'un procés d'immunització de la població que, si anem molt enrere, es va començar a fer amb el virus de la verola mateix, però s'inoculava una dosi petita per intentar que l'outcome no fos tan sever com de tenir la malaltia. Més endavant, com sabeu, es va generar la primera vacuna que es basava en el virus de la verola bovina i que va ser la que es va fer servir durant molts anys per poder immunitzar i que la gent estigués protegida, i fins i tot en alguns països, en general amb més recursos, van aconseguir eliminar la malaltia amb aquesta vacuna, però el que realment va ser un canvi per poder erradicar la verola va ser el desenvolupament de les vacunes de primera generació, que seria la vacuna Dryvax. Aquestes vacunes es basaven en vacunes del virus vaccinia no atenuat, que estava viu, i llavors es va aconseguir una tecnologia que no necessités refrigeració, i això va fer que aquestes vacunes poguessin arribar a molts més llocs del món. Llavors, en les dècades del 50 al 70, aquestes vacunes es van fer servir i, com sabeu, el 1980 es va declarar que la verola estava erradicada. Cap al procés final d'aquesta erradicació ja es van desenvolupar les següents vacunes contra la verola, que eren les de segona i tercera generació, que les de segona també era virus vaccinia no atenuat, però que estava crescut en un entorn més controlat i per tant eren una mica més segures. Les de tercera generació, que Jynneos, Invinex, Invimmune, és mateixa vacuna però diferent nom comercial només, estaven basades en el virus vaccinia també, però una variant que era incompetent per replicar, i això encara les feia més segures, sobretot de cara a certes poblacions immunodeprimits i així. Però el desenvolupament d'aquestes vacunes ve en un moment quan la verola ja pràcticament està erradicada i, per tant, els estudis que es van fer per demostrar la seva efectivitat van ser sobretot d'immunogenicitat. I això va fer que, a través d'aquests estudis, en les dècades ja del segle XXI, Invanex, per exemple, fos aprovada per l'Agència Europea del Medicament per prevenir la verola en cas de guerres biològiques i contextes així, mitjançant una aplicació de 2 dosis subcutànies, i Jynneos per la FDA també es va aprovar tant per verola com per verola símica, i en el context d'emergència, FDA i l'Agència Europea ja autoritzen l'administració intradèrmica. Llavors, què passa? En aquestes últimes 15 estudis es van fer perquè les autoritats poguessin prendre aquesta decisió de anem a administrar-la intradèrmicament. Doncs al llarg d'aquests anys, des del el primer estudi que es va fer d'aquestes vacunes, que en aquest cas eren les de primera generació, per la prevenció de Mpox, va ser aquest estudi del 1986 on realment es va descriure que les persones que havien estat vacunades, la tassa d'atac de la malaltia quan havien estat contactes d'un cas era molt menor. Però això només es va demostrar amb les de primera generació. A partir d'aquí ja comencem amb els estudis d'immunicitat, on es va demostrar que les de segona generació, ACAM1000, ACAM2000, tenien una resposta immune equivalent a les de primera, i més endavant que la de tercera tenia una resposta immune equivalent a les de segona. Per tant, si anem fent com una cadena d'equivalències, doncs sí, les de tercera generació haurien de prevenir el contagi d'Mpox. Això també es va estudiar en models animals d'Mpox i es va veure que les de tercera generació en aquests models animals induïen una resposta immune i una protecció clínica similar a les de primera,
i que fins i tot aquesta protecció no calia que fos amb 2 dosis subcutànies, que podia ser amb una dosi intramuscular, que induïa una resposta ràpida i protectora, davant d'un model animal, que és un model d'Mpox bastant agressiu. Després, en humans, també hi ha hagut més estudis en els últims anys, un d'ells que demostrava que administrar 2 dosis intradèrmiques proporcionava una resposta immune equivalent a 2 dosis subcutànies i això permetia que les dosis subcutànies que necessiten 0,5 mil·lilitres s'aprofitessin per moltes més persones, ja que les dosis intradèrmiques només cal 0,1 mil·lilitres. Llavors, en cas de necessitat per escassetat de vacunes, doncs proposaven aquesta alternativa. El que sí que és veritat és que també va haver un estudi ja en ple brot de 2022 que deia que una dosi subcutània no era el mateix que 2 dosis subcutànies, que la resposta immune era menor i que sobretot també era menor en persones que no haguessin nascut més enllà de 1974 i per tant no s'haguessin vacunat contra la verola en la seva infància. Llavors, una mica amb tot aquest context, en el brot de 2022, les autoritats sanitàries van poder barrejar aquestes peces de la protecció que les de primera generació tenien en humans, els estudis d'immunicitat, subcutània intradèrmica sembla que és equivalent, 1 o 2 dosis amb una mica de debat, però en models animals protegeixen, doncs s'autoritza l'administració de vacunes intradèrmiques per protegir contra la Mpox. Llavors, les recomanacions, com ja sabeu, van ser de vacunar en 2 dosis subcutànies en persones immunodeprimides, això al mes d'agost, les primeres recomanacions, i a la que ja es va autoritzar l'ús de la dosi intradèrmica, doncs de moment d'administrar una dosi al màxim de població possible. I llavors, ja quan hi hagi vacunes disponibles, s'administraria una segona dosi. Això seria en el cas de preexposició i postexposició més o menys similar. També una dosi i quan hi hagi disponibilitat potser una segona. Això sí, a partir de desembre del 2022 ja es va recomanar la segona dosi per tothom. Però aquestes recomanacions que es van fer basades en una mica l'escassetat de vacunes també, el que va arribar a portar una situació on teníem molta gent que s'ha vacunat per la via intradèrmica, que no és com s'han fet la majoria d'estudis, que no han rebut les 2 dosis amb la distància que van estudiar la majoria d'estudis, que era d'un mes entre una i l'altra, i en el context en què els casos van baixar en paral·lel amb les campanyes de vacunació, la percepció de risc va disminuir i hi ha població que només ha rebut una dosi, que no ha rebut la pauta completa. I llavors, clar, en aquest context no sabem exactament quina protecció està oferint aquesta vacunació. Llavors, investigadors de tot el món han intentat contestar aquesta pregunta. El que passa és que no teníem prou evidència que aquestes vacunes protegirien com per dissenyar un ensaig clínic que seria com el més fiable per contestar aquesta pregunta. Però com que no seria ètic donar placebo, no administrar aquesta vacuna a població de risc, el que s'han fet han estat dissenys alternatius. Aquests dissenys, com veieu, han estat estudis de cohort que s'han fet als Estats Units, a Israel, a Anglaterra, Case Coverage, i també estudis de casos i controls. Algunes de les mancances que tenen aquests estudis en alguns casos són el tamany mostral, perquè al final, com que el número de casos van anar baixant a la majoria del món, doncs al final alguns acaben comparant poquets casos vacunats amb poquets casos no vacunats. No és el cas de tots els estudis, n'hi ha alguna cohort que és molt potent. El període d'estudi, en general, són estudis que es van estudiar durant un període curt, per tant no sabem quina protecció oferiran les vacunes a més llarg plaç. La metodologia que van fer servir, així com simplificant una mica, cadascú feia servir com una mica diferents estratègies i fórmules, però en algunes d'elles havien d'estimar paràmetres, per exemple, la població no vacunada. Aquest paràmetre
són estimacions que estan basats en les dades que es tenen, però que poden afectar substancialment el resultat que tu observes després de la vacuna. I, per tant, et fa que el teu resultat realment no sigui, o sigui, no depengui de si l'has encertat més o menys en aquesta estimació. En alguns casos, també, algunes de les possibles mancances és que es realitzen a través dels registres de salut i, per tant, tens dades de salut de les persones que es participen, però no tens dades del seu comportament. I en aquesta malaltia és important saber també quines són les pràctiques de la població, si hi ha més o menys pràctiques de risc, perquè si no podries estar pensant que la vacuna protegeix quan en realitat és una persona que té menys pràctiques de risc. I després, com veieu, la fórmula que s'ha fet servir en cada cas és diferent. En alguns casos és com més difícil d'interpretar fins a quin... O sigui, què és el que t'està transmitint el percentatge. Per tant, no podem comparar un estudi amb l'altre. El que jo sí que diria és que dins dels estudis es veu repetidament que una dosi protegeix menys que 2 dosis i en el cas d'aquest, que el que està marcat en verd de Deputy del New England publicat al maig, una dosi estableix una protecció del 35% i 2 dosis del 66%, que és bastant més baix que les altres estimacions, però ja us dic que no podem tampoc comparar-los perquè hem fet servir metodologies diferents. En qualsevol cas, segueix havent-hi com la pregunta aquesta de fins a quin punt les vacunes protegeixen. Això seria intentant contestar si et protegen de contagiar-te. Una vegada t'has contagiat, hi ha aquest estudi que sí que ha descrit que també estar vacunat et pot proporcionar una simptomatologia més lleu. Menys símptomes sistèmics, descriuen en les persones vacunades, menys un raix més extens, sobretot el raix generalitzat, i un menor percentatge d'hospitalitzacions, tot i que l'odds ratio aquí creuava l'1, així que això no sé com ho van interpretar els autors. Per tant, s'està estudiant quina és la protecció que ofereix la vacuna i s'ha de seguir estudiant perquè encara queden mancances i això és important per el que dèiem abans de segons com estiguem de protegits, això pot relacionar amb la probabilitat que tinguem de que hi torni a haver un rebrot o no. Hi ha aquests estudis de modelització que ja van descriure que hi havia una relació inversament proporcional entre el percentatge d'immunitat de la població i el risc que hi torni a haver un outbreak. Com més immunitat, menys risc d'outbreak, d'un rebrot. I establien aquest número, que em sap greu perquè la metodologia no l'he entès fins com per explicar-vos on surt exactament, però que a partir d'un 35% d'immunitat és on estaríem més segurs de que hi ha menys probabilitats de que es repeteixi un brot de la magnitud del 2022 o major i per sota d'aquesta immunitat sí que podrien haver-hi aquests rebrots. Ara mateix, en dades de la CDC, per tant d'Estats Units, no estem en aquest punt de 35% de persones vacunades dins de la població de risc. Almenys allà descriuen que un 28% ha tingut una dosi i un 19% ha estat vacunat amb 2 dosis. I les dades d'Europa no són tan clares com les dels Estats Units, però el que sí que es veu que tenim una heterogeneïtat de dosis administrades entre els diferents països, des de més de gairebé 150.000 a França, 60.000 a Alemanya, Itàlia, Espanya i Holanda es mouen al voltant dels 30.000, però s'hauria de mirar més acuradament totes les dades de cada país i veure en quin percentatge es mouen de vacunació de la població de risc per establir el risc de rebrot que tenim en aquest context. I bé, espero fins aquí haver-vos com mig convençut de que calen més dades i cal seguir estudiant quina és l'efectivitat de les vacunes per poder saber quin risc de rebrot tenim i si les vacunes són l'única mesura que hem de fer servir o s'han de compaginar amb altres, perquè nosaltres sí que seguim treballant en aquesta línia. Des de l'agost, abans que sortissin totes aquestes publicacions, ja vam també veure que era una pregunta que era important de contestar-la i en el nostre cas vam decidir
que el disseny d'estudi que nosaltres volíem fer servir era un Target Trial Emulation. Llavors, l'estudi Remain és un estudi prospectiu observacional que l'estem duent a terme a 4 països actualment i que emula un assaig clínic en el sentit de que volem generar dues cohorts que siguin equivalents per emular el procés de randomització. Llavors, aquestes cohorts estaran formades per població que tingui els factors de risc, per tant estem reclutant adults que no hagin tingut infecció d'Mpox i que tinguin almenys algun factor de risc per tenir la malaltia, que és haver tingut múltiples parelles sexuals, haver tingut malalties de transmissió sexual a l'últim any, fer servir PrEP, tenir VIH, fer servir chemsex o sexe en grup. I el que fem és, aquestes persones escanegen un QR i omplen de manera online el consentiment informat i omplen una enquesta basal on recollim les seves dades demogràfiques, també de pràctiques sexuals, de salut sexual i quin és el seu estat de vacunació cap a l'Mpox. Com veieu, nosaltres també tindrem la limitació de que són dades autoreportades pels pacients i que sí que tenim les pràctiques sexuals, però la fiabilitat d'aquestes dades doncs veurem com són. Llavors, el pas més important d'aquest estudi és el matching, emparellar persones vacunades i no vacunades per generar aquestes dues cohorts equivalents on compensem per aquests possibles factors confusors que podrien ser les pràctiques de risc i així, si veiem un efecte protector, sigui més possible d'adjudicar-lo a la vacuna. I llavors matxegem per l'edat, el país de reclutament, el moment del reclutament. Si són persones amb VIH o que fan servir PrEP, han d'anar exactament emparellades amb algú que també tingui VIH o que faci servir PrEP i dins dels factors de risc vam decidir que havien de tenir 2 en comú almenys. Dins de les malalties de transmissió sexual, el nombre de parelles, el fer servir chemsex o tenir sexe en events socials. Llavors, aquestes persones que entren a l'estudi reben de manera mensual les enquestes de seguiment durant els primers 6 mesos i a partir dels 6 mesos els fem aquestes enquestes cada 2 mesos. I en les enquestes de seguiment seguim preguntant per la salut sexual, especialment ens interessa saber si s'han infectat d'Mpox i també controlem una mica les pràctiques sexuals per poder controlar que les cohorts es mantenen ben equilibrades i preguntem si s'han rebut més vacunes, sobretot perquè en els cas dels no vacunats ens interessa saber si s'han vacunat. Els participants reben recordaments per correu electrònic en recordar-se'n d'anar omplint les enquestes a Espanya i a Xile i a Perú i Panamà, en part dels recordatoris per e-mail, els hi fem com una compensació econòmica per la seva participació, que és en forma de dades com targetes d'aquestes pel mòbil perquè tinguin internet. I el primary endpoint, com us he dit, ens interessa saber si hi ha el número d'infeccions d'Mpox que hi ha en cada branca de l'estudi. El primary endpoint seria infeccions confirmades per PCR i en un segon lloc, com a endpoints secundaris, les infeccions que han estat confirmades clínicament perquè la persona ha parlat amb un metge per telèfon i aquell metge confirma que aquella persona ha tingut una clínica compatible amb Mpox. I després, com a endpoints també secundaris, saber la severitat dels casos d'Mpox entre si és la mateixa o no entre vacunats i no vacunats i quina és la seguretat i tolerabilitat de la vacuna. Llavors, com us he dit, aquest estudi està en marxa, però just per aquestes dates volíem fer una anàlisi ínterim i és una mica el que us puc presentar avui, tot i que encara no ens donarà gaires respostes, com veureu. De moment tenim com unes 4.000, quasi gairebé 4.000 persones que van firmar el consentiment, però d'aquestes serien unes 2.300 que han completat l'enquesta basada en la informació necessària mínima i també han participat en el seguiment. Serien unes 1.600 vacunades i unes 700 no vacunades, que al final acaben fent 456 parelles. Alguns d'ells, com veieu, són no vacunats, que es vacunen durant el seguiment, llavors acaben participant a l'estudi, estan emparellats com a persona vacunada. Com podeu veure també, a Espanya tenim una proporció de vacunats molt més elevada, en canvi a Perú
el nombre de no vacunats és major. Això també denota una mica la desigualtat que hi ha hagut en la distribució de les vacunes. La cohort que tenim, en aquestes taules us ensenyaré una mica les seves característiques. Les dues primeres columnes serien les dades que pertanyen a tots els vacunats i tots els no vacunats, i les dues segones serien els que emparellen. Llavors, ens fixarem en general en la cohort emparellada, que serien majoritàriament homes cis, d'uns 35 anys de mediana d'edat, majoritàriament blancs o latinoamericans, i la seva orientació sexual sobretot és preferentment tenen relacions sexuals amb homes. D'aquesta cohort, un 70% són d'Espanya, els hem reclutat aquí a Espanya, i un 30% a Perú. El lloc de reclutament, el lloc majoritari, sempre han estat centres de salut, hospitals, centres de vacunació, en les dues cohorts, però sí que és veritat que els no vacunats també els hem anat reclutant bastant per altres vies, com serien les xarxes socials, events o altres estratègies. El nombre de parelles que han tingut en l'últim any, la majoria de les dues cohorts és més de 10, serien unes 5 parelles de mediana en els últims 3 mesos que ells reporten, i un 20% més o menys de la cohort reporta l'ús de chemsex i un 30 i alguna % haver tingut sexe en events socials. El 37% de la cohort és VIH positiva. En general sembla que siguin persones per això immunocompetents, perquè la majoria tenen un comptatge de CD4 major de 350. Un 27% fa servir PrEP i al voltant d'un 35-37% ha tingut malalties de transmissió sexual en els últims 12 mesos. Majoritàriament clamídia, gonorrea i sífilis. I, per últim, una variable també que recollim com per saber el nivell d'exposició que han pogut tenir a casos d'Mpox, els preguntem si han tingut sexe amb alguna persona que hagi estat un cas d'Mpox en els últims mesos. I com veieu, tot i que podria ser tant un cas confirmat com sospitós, almenys aquesta variable està equilibrada entre les dues cohorts. Llavors, respecte al follow-up, al seguiment, estem bastant orgullosos de la tassa de manteniment que tenim. La mediana de follow-up ara mateix, de seguiment, és de gairebé 4 mesos, però aquí hi ha com dues poblacions diferents, perquè els d'Espanya els vam reclutar gairebé el setembre farà un any, que són aquests que porten gairebé 7 mesos o 6. En canvi, els de Perú van entrar més endavant, van començar el reclutament a Perú el desembre-gener i són aquests que potser porten un període més curt. El percentatge per això d'enquestes que ens estan contestant està al voltant del 60-70%. Això vol dir que potser durant aquests 4 mesos no han respost les 4 enquestes de seguiment que els tocaria, però n'han respost potser 3, que tenim un seguiment prou proper. Llavors, durant el follow-up també ens reporten si han tingut malalties de transmissió sexual i, com deia, és important anar controlant que les dues cohorts es mantenen com també equivalents i reporten en nivells similars noves infeccions de VIH, de clamídia, gonorrea o sífilis. El nombre de parelles que reporten dels últims mesos també es manté similar, unes 4 parelles en l'últim mes. Un 20% aproximat també segueix reportant l'ús de chemsex i un 30 i pico % sexe en reunions socials. I dins de la part d'efectes adversos que n'hi ha com en reporten bastant extensament, l'únic que us he afegit aquí és la marca persistent després del lloc de la vacunació degut a l'administració intradèrmica, que el reporten un 17% dels vacunats i és un dels efectes que potser els genera més com preocupació. I el que seria més interessant que us expliqués, que seria com el número d'infeccions que hem tingut a cada branca, això em sap greu, però vam decidir que com són dades tan preliminars era millor no
no explicar-les per si de cas podien donar lloc a una idea equivocada que després al final de l'estudi no seria. Només dir-vos que tenim poquets endpoints, però alguns sí que tenim, i que estem molt atents a com evoluciona el nombre de casos en els 4 països en els que estem fent l'estudi i sobretot de veure si alguns dels nostres participants reporten haver-se infectat, doncs anar veient si són vacunats o no vacunats. Ara mateix la situació a nivell mundial és que en gairebé tots els continents el nombre de casos és molt baix i pràcticament va de baixada, excepte a Àsia, que sembla que hi havia com una mica d'increment de casos, però de moment no estava sent no estava generant una onada que potser pogués estendre's cap a la resta del món, però veurem com evoluciona. I aquestes serien les conclusions. No tenim encara com prou evidència de quina és l'efectivitat d'aquestes vacunes, no sabem quan durarà la seva protecció. Dins de tot el que hem vist, jo crec que queda bastant clar que una vegada més s'està com protegint primer els països que tenen més recursos i això l'únic que pot fer és que acabem tenint més casos com el que ens acaba de passar d'una malaltia que estava en una localització concreta que s'extengui per tot el món. L'estudi REMAIN nosaltres el continuarem seguint endavant, mantenint el seguiment a Espanya i Perú i el reclutament actiu a Panamà i Xile. Si teniu comentaris sobre el disseny o els resultats preliminars, ens anirà molt bé comentar-los perquè ja són recent extrets. I després de comentar només molt breument que estem també estudiant altres factors que podrien afectar el risc que tenim d'un nou rebrot, que seria quina és la resposta immune que es desenvolupa tant davant de la malaltia o la vacuna, que aquest és un projecte que col·laborem amb la Beamoto i investigadors d'IRSI-CAIXA, o quin és el risc de que el virus muti i potser que pugui evadir el sistema immune i la immunitat que ja hem generat. Que aquest estem col·laborant amb l'Elisa Martró de IGTP i la Emma Thompson de la Universitat de Glasgow. I només dir que moltíssimes gràcies a tot l'equip REMAIN, que és enorme i que segurament m'he deixat a gent, sobretot a la Cristina Galván i la Roser Escric, que són les dues que van iniciar el projecte i que estan com treballant moltíssim en ell. Així que res, si teniu alguna pregunta, jo encantada de respondre o intentar-ho. Moltes gràcies, Clara, per l'actualització i revisió del tema. Si hi ha una pregunta, sisplau, ho assenyaleu. Mentre a mi se m'ha ocorregut una per ignorància. Hi ha algun marcador serològic que sigui útil per mirar exposició, ja sigui natural o vacuna? Sí, o sigui, no sé si existeix l'estratègia de mirar serologia. Perquè vaig llegir un article que a Àfrica, per exemple, a vegades per fer el seguiment de brots, si depenien de fer la PCR, se'ls escapaven alguns, en canvi, mirant la serologia podien com seguir una mica més, o sigui, com descobrir nous brots que havien passat o noves línies de transmissió. I també per l'estudi d'immuno que us estava explicant, es desenvolupen anticossos molt ràpidament, així que es poden fer servir aquests anticossos com a per saber persones que s'han contagiat seguríssim, i de la vacuna jo crec que també. Gràcies. Alguna pregunta més? Sí, jo tinc una pregunta en relació al reclutament, sobretot. La intenció del reclutament ara aquí a l'estat espanyol, que entenc que la vacunació és bastant diferent que a Llatinoamèrica, l'esteu seguint enfocant a seguir reclutant a gent o heu parat el reclutament? Perquè entenc que és molt difícil de trobar ara mateix
persones, per exemple, no vacunades? Ara mateix a Espanya estem més enfocats en intentar com mantenir el seguiment dels que ja vam reclutar i tenir un percentatge alt de seguiment que no a reclutar nous, també per una falta de les hores que té el dia. O sigui... I dels controls, què feu si arriben a vacunar-se? Ha sigut un percentatge alt? Que inicialment siguin controls i després... Hi havia com 260 dels 700, crec que eren que hi havia com a no vacunats. Així que sí, un terç que es van vacunant. Llavors, si ells estaven fent de parella d'una persona vacunada, aquella parella es censura i s'acaba, però el que s'acaba de vacunar pot tornar a emparellar-se amb un no vacunat si és que hi havia un no vacunat que encaixava amb ell i que no l'havíem aparellat amb ningú. La Lisa també vol fer una pregunta. Felicitats, Clara, per la presentació, m'ha agradat molt. Només dir això, que l'OMS està recalcant la importància de seqüenciar tots els casos perquè, clar, no es fa només la vacuna, si és eficaç o no, veure realment si hi ha un nou rebrot o nous casos, si realment hi ha hagut un canvi en el virus respecte al primer gran brot, no? Llavors, estem aquí a l'expectativa, a veure si veiem alguns casos. A Espanya s'havien reportat alguns casos darrerament, però no sé si tens informació de si eren casos vacunats o no. Doncs ho vam investigar perquè sí que és veritat que de cop vam veure els reports que hi havia hagut com 5 casos últimament, però després vam estirar una mica del fil dels nostres col·laboradors o fins i tot de Salut Pública, si sabien d'on venien, i no vam treure gaire informació, així que no sabem d'on sortien aquells casos. Estarem a la web i a veure si podem seqüenciar si surt alguna cosa. Algun comentari més o pregunta? No? Quan teniu pensat acabar-lo, el Remain, tancar-lo o encara no està decidit? És una bona pregunta. Tenim potser el pensament d'allargar, de presentar una esmena al comitè per allargar el seguiment, però també estàvem també a l'expectativa de què passaria aquest estiu. De moment, els països, Panamà, per exemple, acaba de començar fa poc, llavors ara estan reclutant i el seguiment encara durarà mesos allà. Així que si podem seguir endavant amb també el seguiment als altres països, doncs també dependrà molt dels participants, quan aguantaran els participants contestant. Això, ara estem concentrant els esforços en facilitar-los la vida, tipus això que a partir dels 6 mesos no sigui cada mes, que sigui cada 2 mesos, que hi hagi algun tipus de compensació per fer-ho, però també veurem si els demanem que allarguem quants realment diuen vale, sí, segueixo, o quants diuen no, jo ja fins aquí. Heu de doblar la compensació. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies. Estarem amatents a veure els resultats del Remain, tot sense dificultat una mica la davallada de casos en el reclutament d'aquest tipus d'estudis. Per un costat és molt bo i per l'altre és una dificultat metodològica afegida. Però moltes gràcies de nou, Clara, i si no hi ha cap més pregunta, doncs
donem la sessió per acabat. Merci. Adéu. Gràcies. Gràcies. Adéu. Moltes gràcies.